M'heu pillat aquí fent feina a l'ordinador. Bueno, estic aquí acabant unes coses. Bueno, ja que estem, podria fer les xerrades del Marín, no? Així que, bon dia i benvinguts a les xerrades del Marín. Avui estem amb... Joder, m'estan trucant, un moment. Qui serà aquestes hores? Sí? És el Jack the Stripper, Jack the Stripper, la història de Jack the Stripper és el Jack the Stripador. Bon dia i benvingut a les xerrades del Marín. Avui nova secció de l'apartat Històries de tot. I bastanta gent m'ha dit que faci la història del Jack el Destripador. Bueno, bastanta gent... dona igual. Com ja sabeu, aquesta nova secció d'Històries de tot és un podcast solitari que ho faig jo, explicant històries de bandes famoses, assassinats, casos reals, de tot. I si voleu que faci alguna cosa que vosaltres vulgueu, poseu-m'ho pels comentaris d'aquest vídeo o de l'anterior. Ho agrairia bastant. I no, Arancillo, però no faré la història de patapim. Bueno, ja com he dit abans, avui farem la història de Jack el Destripador. Londres, tardor de 1888. Una ombra recorre els carrers de Whitechapel. Coses terribles passen a les nits i la ciutat es queda sense resposta. El nom que els diaris van fer llegendari: Jack el Destripador. Per entendre més bé aquesta història cal entendre el lloc. Whitechapel, al East End, era l'epicentre de la pobresa victoriana. Barriades abarrotades, famílies nombroses, immigració i treball temporal. La vida era dura, les cases eren petites i la policia sovint havia d'enfrontar-se a problemes que anaven més enllà dels crims. Durant l'estiu i la tardor de 1888 van ser assassinades diverses dones al East End, com he dit abans. Els historiadors solen parlar de 5 víctimes canòniques. 5 dones a qui la majoria dels experts atribueixen els crims de Jack l'Esbudellador. La primera víctima, coneguda com Mary Ann Nichols, la van trobar el 31 d'agost. Era una dona que lluitava amb la pobresa i la marginalitat. Com totes les altres, era prostituta. 7 dies després van trobar a Annie Chapman. Va ser trobada a Bucks Row. Era una dona coneguda al barri i la seva mort va alarmar a la comunitat. Però la nit del 30 de setembre, 2 assassinats en una sola nit van sacsejar Londres. Elizabeth Stride va ser trobada al Verner Street i Catherine Edwards va ser trobada al districte Mitre Square. Va intensificar la por i la cobertura mediàtica. L'última de les víctimes canòniques va ser Mary Jane Kelly, trobada en el seu petit dormitori el 9 de novembre. La comunitat va quedar desconcertada. El crim havia arribat al cor del barri. Aquestes dones, com he dit abans, eren prostitutes i la raó pel qual Jack les matava és perquè deia que embrutaven la ciutat. La investigació va ser caòtica i oberta a crítiques. Scotland Yard i la policia local es van enfrontar en un cas sense precedents moderns, evidències escasses, testimonis contradictoris i una pressió pública i mediàtica enorme. Qui era Jack l'Esbudellador? Al llarg de més d'un segle han proposat desenes de sospitosos i teories. Cap prova concloent encasella definitivament un culpable. Van trobar alguns sospitosos reals, com per exemple Montague John Druitt, advocat i mestre, sospitós per la suposada coincidència de la seva mort i la cessació dels crims. El segon sospitós és Aaron Kosminski, que era un resident de Whitechapel amb problemes mentals. I l'últim sospitós va ser Michael Ostrow, que era un altre nom que apareixia en els arxius policials. A mesura d'aquests anys han aparegut bastantes teories, una hipòtesi de metges, cirurgians o forenses que discuteixen encara qui és el sospitós. I com no ha d'haver conspiranoics d'aquestes coses, sempre n'hi ha, que pensen que tot això és un rei que els manipula i fa matar a la gent, però la veritat no us ho creieu molt. Jack l'Esbudellador no va morir amb les seves víctimes, va sobreviure en la imaginació col·lectiva de pel·lícules, llibres, sèries i turisme fosc que van transformar els carrers de Whitechapel. El mite
es va nodrir de la por, la premsa i l'interès per l'obscur. I aquesta és la història de Jack l'esbudellador. Si us ha agradat, doneu-li un like, subscriviu-vos i poseu quina història voleu que faci per al següent vídeo, perquè jo me despido.